Començaríem. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per connectar-vos. Jo soc la Clàudia Pujol, la directora de la revista Sàpiens. I escolteu, estic molt contenta avui de presentar-nos el nostre convidat d'avui, que és el Flosel Sabater. El Flosel és un dels grans medievalistes del nostre país. Ell és catedràtic d'Història Medieval a la Universitat de Lleida, dirigeix el grup de recerca en estudis medievals i és autor d'una obra immensa que ha estat reconeguda amb algun dels principals premis de recerca. Segurament el més important és que és un historiador que fa molts anys ens ajuda a entendre molt millor com funciona i com funcionava la societat medieval i com molts fenòmens d'aquell temps encara ens expliquen coses avui en dia. De fet, el motiu pel qual li hem demanat que avui ens fes aquesta xerrada online de tot el territori pugui connectar-se és arran de la portada de l'últim número de la revista Sàpiens, aquestes invasions desconegudes, aquesta guerra sense nom que l'hem titulat, que va sacsejar Catalunya al segle XIV, que jo us haig de confessar que quan en Flosel em va parlar d'aquest tema per primera vegada no em havia sentit a parlar mai. Ell estava treballant llavors a la publicació d'un llibre que havia sortit, un llibre més acadèmic en francès, i la temàtica ens va sorprendre moltíssim. Perquè bé, tots tenim al cap les grans guerres, els reis, les conquestes i les batalles, però el que el Flosel ens explicava aquí és una història molt diferent. Ens explicava que a finals del segle XIV Catalunya va viure una sèrie d'invasions protagonitzades per companyies de mercenaris que venien aquí a conquerir un territori, no venien ni a conquerir un territori ni a posar una religió, sinó que venien simplement a saquejar. I el més fascinant de tot aquest fenomen és que va tenir unes conseqüències molt importants, o sigui, va generar molta por, va posar molt en evidència les limitacions del poder reial i, per exemple, va obligar moltes viles a protegir-se. Flosel ens ho comentava, avui a vegades quan admirem muralles com les de Montblanc o Cervera o Manresa o Girona, no sabem que en part aquestes muralles corresponen en aquesta època i són el resultat d'aquella amenaça. Per tant, avui el Flosel us parlarà d'invasions, us parlarà de mercenaris, us parlarà de violència, però també parlarà de por, de resistència i de com una societat s'adapta davant d'una amenaça inesperada. I al mateix temps descobrirem una paradoxa que ens sembla molt interessant, és que com una situació tan traumàtica com va ser això, al final va acabar contribuint a reforçar la cohesió de les comunitats i a transformar la manera com el país s'organitzava i es defensava. Per tant, escolteu, funcionarà de la següent manera. Ara jo dono la paraula al Flosel, ell farà la seva xerrada d'uns 40 minuts més o menys i al final tot aquell que vulgui pot fer les preguntes que consideri pertinents i ell les respondrà al final. Si voleu, per no oblidar-vos de les qüestions, les podeu anar deixant escrites al xat i al final farem un repàs de tot plegat. D'acord? Flosel, endavant i com vulguis. Bé, aleshores, moltes gràcies d'estar aquí. Realment m'agrada molt poder compartir aquesta estona amb Sàpiens i amb els seus subscriptors. I llavors, certament, com avançava Clàudia, és molt suggestiu també que a vegades hi ha episodis molt importants en la història, però molt importants vol dir no sols que van passar fets importants, sinó que han marcat moltes bases del nostre present i que han passat desapercebuts, potser perquè moltes vegades es busca allò que és allò que es diu, que es troba allò que es busca, i que també és una pàgina que no queda gaire bé ni al nostre rei ni al nostre país, per tant, tampoc no queda ressaltat en les cròniques. En les cròniques parla de les guerres en Sardenya, de les guerres marítimes en Venècia, Gènova, sobretot de la guerra en Castella, però clar, aquí tampoc el rei no queda gaire bé aquí, per tant, vull dir, el fet que surti molt poc també vol dir que no hi havia moltes ganes de recordar-ho. És a dir, és interessant que ha passat molt desapercebut i, en canvi, era tan important que està omnipresent a la documentació local o a les referències. Per tant, vas a cada lloc i dones que han passat coses molt greus. Per tant, ha estat una suma de, per això, aquell llibre que feia la Clàudia, que primer ha sortit en francès i que és molt gruixut, que té més de 1.000 pàgines, és fruit de sumar
documentació que està en vora una quarantena d'arxius molt diversos, sobretot locals, i llavors dius, no, això que està aquí, doncs resulta que lliga també amb el castellà i per tant els hi va passar una cosa molt greu a Tremp i també els hi va passar una cosa molt greu a Agramunt i també els hi va passar a Camprodon i Girona, llavors vas lligant tot i trobes una realitat que realment era molt potent i explica coses com això que veieu en aquesta portada, que tenim unes muralles que totes es fan en aquella època, totes es fan llavors, i per tant llavors es comença a descobrir que potser moltes coses les hauríem de tornar a explicar. Llavors, abans d'entrar en matèria, com que també entenc que el públic és molt divers, no som medievalistes en aquest sentit, també vull fer una presentació, perquè estem al segle XIV, anem una mica més enrere. Vull fer una presentació perquè tinguem en clar que la geopolítica de l'època és molt diferent d'ara. Ara ens traeix moltíssim perquè sempre a vegades sembla que des que Déu va crear el món i Espanya, França, Itàlia i altres, i som la geografia i, per tant, la manera de veure el món i l'entorn era molt diferent. Aquest mapa és de 2 segles abans, encara no, 1880, però ja estem veient aquí que l'espai natural que tenia Catalunya era amb l'actual sud de França, és a dir, Occitània està aquí mateix a nivell cultural, polític i econòmic en tots els sentits. Per tant, hem d'entendre sempre Catalunya en una relació amb Occitània, per tant, això ja ens dona una pista. Hem d'entendre també que la França del segle XIV, el rei era rei de tot aquest territori, però al sud no s'anomenaven francesos, ni ells mateixos. Ells entenien que els francesos eren els del nord, tot i que deien que el rei era el de França. I, per tant, aquesta divisió lingüística és una divisió cultural. Penseu que al segle XIV només fa 100 anys de l'episodi càtar i de la integració del sud en el regne de França. Per tant, aquesta divisió, la França plural, que podríem dir, és molt real en aquest sentit. Per tant, primer, ja per aquest escenari ja és molt diferent. Al sud, Occitània té una entitat pròpia, molt propera a que és Catalunya, i és un espai molt diferent, tot i que en aquest moment el rei és el mateix que el de França, però també hem d'entendre aquesta altra imatge que estem en el context de l'anomenada després Guerra dels 100 anys. Això vol dir que aquesta part occidental d'aquest color més roig, vermell, és clarament Anglaterra, però que en algun moment tot això ha format part del rei d'Anglaterra, a part de que l'imperi alemany, França no arribava al Rin ni de bon tros, per tant la imatge de França també és molt diferent de la d'ara, i sobretot aquest context de guerra des del segle XII, que s'obre a començament del XIV, que des del segle XII hi ha aquesta Aquitània ficada amb Anglaterra. Penseu que els reis d'Anglaterra, com Ricard Cordelló, no vivien a Anglaterra, sinó que vivien a Poitiers, per exemple. Per tant, el context és el de l'anomenada Guerra dels 100 anys. Després també la península ibèrica és aquesta. Això vol dir que tenim un escenari amb una Castella molt puixant i poderosa en aquest sentit al mig, que s'està expandint. El 1385 hi ha la batalla del Jugarrota, 1385, que la van guanyar els portuguesos per sorpresa, perquè la previsió era que guanyés Castella. Si arriba a guanyar Castella, el 1385 hauria desaparegut el regne de Portugal, que és el que estava previst, per tant la història seria totalment diferent. I en aquest context d'expansió de Castella, Castella agredeix a Aragó i estem en un llarg període bèl·lic, amb diferents episodis de guerra que es pacta i es torna a obrir entre 1356 i 1376. Hi ha gent que parla de la guerra dels dos Peres, perquè hi havia Pere I en un costat i Pere el Cerimoniós a l'altre, però és una denominació que a mi em desagrada molt, perquè no era un conflicte entre dos Peres, era un conflicte de Castella que agredia Aragó en un sentit de la política expansiva en aquest sentit. I després també l'altra qüestió que hem d'entendre és que la corona d'Aragó, que es diu d'Aragó no per la regió d'Aragó, sinó perquè és la dinastia d'Aragó, el comte de Barcelona, el títol més important que té és rei d'Aragó, el llinatge, no té aquest escenari peninsular que veiem aquí, sinó que la corona d'Aragó és mediterrània, tot i que fins al segle XV no s'incorpora a Nàpols, la resta sí que hi és en el XIV, i sobretot aquest escenari mediterrani hem de tenir molt present, perquè pensem que en el XIV la Sardenya
i Sardenya serà una illa finalment totalment incorporada a començament del 15 i Sardenya és una illa literalment ibèrica fins a 1714. L'espai natural és aquest. I, per tant, en aquella època ningú es podia imaginar mai que Sardenya pogués ser un part d'Itàlia. Per tant, això és important que tingueu en compte que la geografia és molt diferent, que Sardenya està implicada amb la Corona d'Aragó de manera, diguem-ne, natural en aquell espai. Per tant, aquesta successió de mapes introductoris sempre que havia de ser important perquè entengueu el context amb Occitània, perquè entengueu de què és França quan estem parlant, què té a veure la Guerra dels 100 anys, que té molt a veure amb el que ara ens afecta, i sobretot aquest conflicte amb Castella que dura com a mínim 20 anys i que acaba guanyant Castella. I després, doncs, sobretot, hem d'entendre Corona d'Aragó i Mediterrani. I Aragó, Corona d'Aragó, vol dir la corona de Barcelona, que és el llinatge, és el d'Aragó. Bé, en aquest escenari és el que té lloc aquestes invasions de gent d'estranya nació, com diu la documentació, perquè estarem en un conflicte totalment inèdit, perquè per primera vegada la guerra no serà un país que envaeix l'altre, no serà el que hem vist que el rei de Castella envaeix o que hi ha un problema amb el rei de França, sinó que ve gent literalment d'estranya nació, no se sap ni de quina nació són, o és una estranya nació, i això ocupa des de 1360 fins a 1410, i per tant són uns anys molt tensos, amb una agressivitat molt agressiva, amb molta tensió sobre el territori i que sobretot acaba fent un retrat del país. Aquí he resumit que al començament del 61-64 és una suma de petites companyies que van entrar, companyies molt ben entrenades perquè venen precisament de la Guerra dels 100 anys i que entren sobretot pel Conflent, la Cerdanya, altres vegades per l'Alt Urgell, algunes vegades per l'Aran, sobretot el lloc més afectat és el Rosselló, i que després, en el període del 65 al 74, sobretot és a l'entorn del conflicte amb Castella, i amb diversos personatges implicats amb la guerra en Castella, i aleshores la relació de Pere el Cerimoniós amb Bertran de Guesclin, amb Enric de Trastàmara, amb el príncep Negre, és a dir, ja la relació de Castella marca aquesta situació. Després, un període amb molts conflictes, té un gran protagonisme el comte d'Armanyac. Això és importantíssim perquè el comte d'Armanyac és un personatge molt important a nivell polític a França i Bernat d'Armanyac serà un personatge central en la política francesa i, en canvi, és molt interessant això perquè pot ser un personatge honorable i el més important, el conestable de França a començament del segle XV, i llavors gran part de la fortuna i els diners per ser un polític honorable a França ve de la depredació de Catalunya. Que està dient que és un territori fàcil de depredar perquè és un territori ric, molt mal defensat i que no té gaires conseqüències fer mal aquí, perquè, clar, si fessis el que es fes en un costat, estaria en el context de la guerra dels 100 anys, per tant, podies tenir conflictes amb els anglesos, podies tenir conflictes a dintre mateix de França, en canvi, és fàcil d'anar a Catalunya, depredar-la, sortir i tenir llavors un botí que precisament et servirà per ser una persona honorable a dins de França. Després hi ha el conflicte amb tot això també succeeix a la Vall d'Aran, però aquí es complica amb les reivindicacions del comtat de Comminges, que està al costat de Comminges, i que està a punt d'incorporar, en el context del compromís de Casp, està a punt, només per un atzar, no es queda a la Vall d'Aran. Aquí, en aquest context, va anar de molt poc per un canvi d'atzar a 1412, que no es quedés la Vall d'Aran, i avui en dia la Vall d'Aran seria francesa. Ve d'un atzar que no s'ho quedés precisament perquè les companyies lligades amb el comtat de Comminges ja havien ocupat de ple la Vall d'Aran. I després encara hi ha algunes d'aquestes companyies implicades en reivindicacions dinàstiques. El 1374 la invasió del fill de l'últim rei de Mallorca i el 1396 el comte de Foix, que aquí hi ha el conflicte successori, que Joan I és succeït per el seu germà Martí,
és més, es podria dir d'una altra manera, la ciutat de Barcelona i els estaments prefereixen que sigui el seu germà i, per tant, deixen a part la seva filla, l'única filla, Joana, perquè, bueno, s'invoquen, com sempre en la política, una sèrie d'arguments perquè sigui el germà i no la filla, però, clar, la filla estava casada amb un personatge molt poderós que era el comte del Foix. I bé, llavors, clar, una altra línia d'invasió és la reivindicació de la corona per part del comte del Foix. Per tant, tenim aquí actuacions del context de la Guerra dels 100 anys, actuacions de companyies que van pel seu compte, imbricacions de tot això amb el context de la Guerra en Castella, que és Digues Clen i companyia, la visió del comte d'Armanyà, que precisament a partir d'aquí es pot depredar amb molta facilitat, el problema del Vall d'Aran i fins i tot llavors els conflictes de reivindicar la corona reial, amb la qual tot això passa en els mateixos anys i sobre la mateixa població i amb la mateixa estratègia que vinguin companyies a depredar. Aleshores, tratant de resumir aquest tema, primer, estem parlant de gent d'estranya nació perquè no és un estat que declara la guerra, és senzillament que de cop i volta ve una sèrie de gent que no se sap ni qui són i que el que volen és literalment depredar. Aleshores, primer, l'altra cosa important és que hi ha un munt de rumors que van venint. Clar, en aquella època, quin és el rumor? És una via de comunicació. És a dir, la via d'informació és el rumor. Com t'assabentes que està passant això? Perquè ve gent del nord, perquè venen mercaders, perquè aquest ha dit, perquè aquest allà. Per tant, el rumor és molt important en la línia de comunicació. Per tant, aleshores, tot això entra en una situació de crear el rumor, confirmar-lo, i una cosa molt important són, evidentment, els espies. I tothom envia a les ciutats, si no són el rei, les ciutats envien espies per intentar veure realment què està passant. Si realment estan venint o no estan venint, i qui està venint, i quin és el perill real. El problema més greu és que, com he posat aquí, la frontera és porosa. És a dir, una cosa que això posa de relleu és que tots els castells de frontera no serveixen per defensar la frontera, perquè resulta que el sistema de tinença de les fortaleses septentrionals és amb molt poca gent, un castlà, castellà, amb un número determinat de molt poca gent, i aleshores la idea era que vigilava, i llavors que surten al llibre és el llistat de gent que hi ha, que a més, com que cada cop hi ha menys diners per pagar-los, cada cop són menys, però estàs pensant que estàs parlant de 2 o 3 persones, literalment, i un gos, molt sovint, perquè està en nòmina, hi ha d'haver un gos, un mastí. El mastí és molt important perquè sempre que venen els dolents el gos burda, i això és un senyal també important per advertir el perill. I, per tant, la frontera és molt inútil. Els castells hi ha molts esforços per intentar reforçar-los, fins i tot que el castlà hi visqui amb la família i tal, però clar, tot això és molt insuficient. Per tant, això és una altra cosa que els altres se n'adonen, que la frontera és molt porosa. Per tant, el que hi ha és que caldrà mirar que la gent acolaran. Aleshores, caldrà que la circulació, que la informació vagi més ràpid que no pas el simple rumor i els espies. Jo explico en el llibre la necessitat d'utilitzar els codis de fum, perquè precisament llavors s'estableix que des de la frontera s'ha d'emetre, intenten fer una sèrie de fums de dia i de nit amb fumarades, a veure si cada fumarada equival a 100 persones per intentar fins i tot comunicar, com si fos un telègraf, la gent que està passant. I això s'ha de veure des de Perpinyà. Si esteu a Perpinyà, avui en dia, des de la catedral de Perpinyà, que s'hi pot pujar, es pot veure precisament que es poden contemplar Òpol i tots els altres castells de frontera, Força Real, etc. Per tant, el fum emès en un castell de frontera s'ha de veure des de Perpinyà. Des de Perpinyà se torna a repetir el mateix. Des d'allà se repeteix a Cotlliure. Des de Cotlliure se repeteix a Torroella de Montgrí i de Torroella de Montgrí a Girona. Per tant, d'aquesta manera, amb les fumarades de 1, 2, 3, 4, 5, s'ha de poder llavors arribar a Girona aquesta informació. En qualsevol cas, el rei té un problema molt greu per reclutar
l'exèrcit. Aleshores, no hi ha un exèrcit immediat, no hi ha un exèrcit permanent. S'intenta mobilitzar... Això és molt interessant perquè això posa de relleu que estava preparat per una altra cosa. L'exèrcit feudal és un exèrcit feudal en funció de les tinences dels castells. Per tant, mobilitzar un exèrcit feudal és lentíssim, perquè, clar, cada senyor que té un castell està obligat a tenir un determinat nombre de gent. Això, que deriva de la llunyania, de quan es va establir el sistema, primer entra en discussió, és a dir, ningú recorda quanta gent havia de portar, però fins que avises a tot arreu i van, doncs això és lentíssim. I després hi ha les horts municipals, que també has d'anar a seguir les horts municipals. Tot això és molt lent i insuficient, les horts municipals de gent de ciutat que tampoc no sap fer la guerra, i aleshores hi ha una incapacitat de reclutament. Aleshores, el Codi dels Usatges de Barcelona que regeix, l'usatge 68, això ve del segle XII, és el Princeps Nanque, que indica allà que quan el príncep, és a dir, el sobirà, és atacat per un altre, s'ha de sortir en defensa de tot el país. És l'únic cas, és a dir, el rei no pot convocar tot el país per anar a atacar l'estranger, però sí quan un príncep ataca. Això és molt interessant que ja la primera vegada, el 1361, el lloctinent real, que és el comte d'Empúries, convoca el Princeps Nanque i des de les ciutats li diuen que això no pot ser. Per tant, primera qüestió és el dubte jurídic de com respondre a això. Perquè, clar, és evident que el rei de França no declara la guerra. És evident que no ha entrat un exèrcit, ha entrat una banda molt gran i molt complicada de gent que havia saltat. Per tant, cal reunir una comissió de juristes a Barcelona per veure com respondre a això, perquè no se sap jurídicament com pots obligar la gent a anar a defensar amb això. Per tant, finalment s'aprova que ha de ser el Princeps Nanque, però el Princeps Nanque és complicadíssim aleshores, perquè el rei no té diners. Aleshores, has de negociar a les Corts perquè la gent vingui en funció del Princeps Nanque, però que vinguin també és molt complicat. Aleshores, es converteix el Princeps Nanque en una prestació, és a dir, un impost. La gent ha de pagar un impost perquè aleshores amb aquest impost es reclutarà l'exèrcit. Bé, com podem imaginar-vos, això és tan lent que se pot anar un any i els dolents ja han vingut, han robat, han depredat i han marxat. Per tant, hi ha una incapacitat total i absoluta i llavors què s'hem de fer? Doncs imposar que la gent abandoni el camp i es tanqui en les viles i ciutats. Aleshores, això és una situació que d'entrada totes les ciutats es fortifiquen en aquest moment i és el moment que neix el paisatge de viles i ciutats emmurallades que caracteritza Catalunya. Totes les muralles, les que tenien eren molt primitives i l'emmurallament, tot el que coneixeu de les muralles de Vic, de Cervera, de Montblanc, etc., han nascut en aquest moment i en aquesta conjuntura. Aleshores, l'altra qüestió és que això imposa abandonar el camp i tancar-se. Evidentment, la gent no vol perquè es perd tot i és entendre que com que t'obliguen a anar amb les teves collites a dins de la ciutat, evidentment això és la collita per la gent de la ciutat, sembla que això ho facis per la gent de la ciutat. Aleshores, per tant, això entra en un conflicte enorme entre camp i ciutat, perquè la gent no vol i s'esforça a ser tancats a dintre. I sobretot el rei el que vol és que es tanquin perquè no quedi res, perquè la idea és que si queda fora, les companyies el que faran s'alimentaran del que vagin trobant. Per altra banda, hi ha una altra conseqüència enorme, que és que fer aquestes muralles, evidentment, no és gratuït. I aleshores és costosíssim fer una muralla. Evidentment, ni que la gent treballi allà físicament, fer la muralla va molts diners. Per tant, les viles i ciutats queden endeutades i això marcarà també el futur del país perquè el deute públic és brutal i el sistema de crèdit de sense els morts i violaris és un sistema de crèdit molt permanent i la població queda sotmesa a una forta fiscalitat. Per tant, això té unes conseqüències brutals sobre el pes fiscal, sobre l'empobriment de les viles en aquest moment.
I en qualsevol... Llavors, clar, quan venen les companyies, preguen la collita, els béns i prenen hostatges, prenen la gent. Una solució és pactar amb les companyies, però també tot falla, perquè hi ha una companyia que ve pactada d'origen, que és la d'Iguesclen, de 1365, que aquesta, el rei la paga, una companyia enorme, per travessar el país i anar a lluitar a Castella. En realitat, com que aquell escenari que hem vist de la Guerra dels 100 anys, quan la tropa quedava ociosa, depredava el que hem vist d'Occitània. I aleshores el que es fa és el papa, que vivia a Avinyó, aquesta és l'altra qüestió, el papa vivia a Avinyó, és intentar convertir la violència de les companyies en una croada. Per tant, les companyies es barregen les croades. Per tant, Diguesclem i companyia entren aquí per anar a fer una guerra de croada, en teoria, contra Granada. I el rei ho aprofita per lluitar contra Castella. Per tant, hi ha una companyia de 1365 que entra pactada i amb un pacte de que no faran mal a ningú i que només travessaran el país. Tot i això no funciona i demanen unes prestacions enormes, fins i tot capricioses. Per exemple, Diguesclem a Cervera vol fer una festa i els demana una quantitat enorme de gallines i tots com bojos intentant trobar gallines per tot arreu perquè no s'enfadi. Per tant, i en aquella mateixa conjuntura, Caldes de Malavella intenten assaltar-la. Per tant, fins i tot en aquells moments hi ha un efecte molt gran. Això provoca una despoblació, evidentment hi ha el perill de la despoblació, i llavors quan per fi el rei té tropes, s'evita l'enfrontament, tant per uns com per altres, perquè aquells havien depredat, i aleshores el que es fa, i com dic aquí, encalçar l'invasor, perquè llavors és treure, els altres que ja volien marxar. Per tant, accions bèl·liques honorables contra els altres n'hi ha molt poques. Hi ha un cop d'efecte molt gran, que és el que he posat aquí de Durban, 1385, que és que se sabia que les companyies estaven a Durban. Durban està a l'altre costat de les Corberes i per la nit l'hereu, l'infant Joan, amb una campanya que va ser molt mitificada i honorada, des de nit vam anar des de Perpinyà a Durban i els van agafar i van venir amb tots ells presoners. Què fem els capturats? Evidentment, doncs, també es pot demanar rescat. Hi ha molt interès, evidentment, en matar-los perquè precisament hi ha hagut molta tensió. I la de 1389 va ser tan tensa que Joan I imposava l'esclavatge. Després hi ha una cosa que això és tan important, arriba a ser tan brutal, que llavors s'integra en el joc polític, que és el que poso aquí. El 1394, el rei Joan porta molt de temps dient que faran una campanya per anar a Sardenya, perquè Sardenya s'ha revoltat, i finalment no hi va perquè diu que venen les companyies. En aquest cas era Pierre de Craon. Bé, es pot dubtar que fos com una excusa perquè no volien anar a Sardenya, perquè tenia por de perdre allà, tenint en compte que els rebels tenien el suport genovès. I què he posat aquí? Escarampi 1396, perquè Escarampi, que era un conseller del rei, és acusat de fomentar les companyies en 1396 precisament per les ciutats de Barcelona i de València que estaven molt enfrontats amb l'entorn reial, amb el Consell Reial. Per tant, què vull dir amb això? Que la por de les companyies a vegades és real i al final ja és utilitzat pels polítics per inventar arguments que potser no venien de veritat, sinó que és un argument per utilitzar-lo. I això també juga amb una altra cosa, la mala imatge popular dels reis, perquè la gent està ja... Hi ha molta bibliografia que parla que la població tenia molt interès d'estar a la jurisdicció real i no és veritat. I els reis tenien molt mala imatge perquè, evidentment, en tot això el rei era incapaç de defensar el territori, el rei demanava uns impostos enormes i aleshores a partir d'aquí fins i tot s'acusa el rei. Es creu, o sigui, la rumorologia el 1389 clarament acusen el rei, per tant s'imaginen que el rei pot fins i tot promoure-ho precisament per sotmetre la població. Això és la rumorologia que circula. Per tant, queda retratat un país de viles i regions, perquè tots són viles. El país, Catalunya, és una suma de viles i regions que són les capitals de vegueria i que donen lloc a les capitals de comarca. Per tant, la reacció és precisament aquesta.
que té una fragmentació jurisdiccional brutal, perquè el rei té molt poca jurisdicció i, per tant, això també afecta a l'hora de combinar-se. L'administració és gairebé ideal perquè hi ha una administració molt superior a altres reis, a la cancelleria, a la batllia general, tot està molt ben estructurat, però el rei té una fiscalitat molt feble precisament a causa de la fragmentació jurisdiccional i el rei acaba sent un monarca pobre. Per tant, un estat pobre que no pot reaccionar davant d'aquests imprevistos. I això li porta a haver de negociar amb els estaments. Per tant, això porta que les Corts i la Generalitat, com a delegació permanent de les Corts, és un organisme únic i singular a Europa amb aquesta estructura, són organismes de representació de la terra enfront del rei. Per tant, davant d'aquesta amenaça, el rei ha de negociar amb la terra, és a dir, els seus representants de les Corts i la Generalitat. Però, clar, això també porta tot això que hem dit, aquesta lentitud, però mostra un model polític dual entre el rei i els estaments. I després també mostra una corona d'Aragó com una suma de territoris autònoms sobre un mateix sobirà. Per tant, la sobirania és, la nació és la catalana i aleshores, per tant, la corona d'Aragó, dita d'Aragó, torno a dir pel llinatge, és una suma de territoris autònoms. Això vol dir que el rei també demana suport als altres i els altres ho pensen molt abans de venir. Per tant, els territoris són totalment autònoms compartint un mateix sobirà. Això és la corona d'Aragó, precisament per això, perquè comparteix és el sobirà del llinatge d'Aragó i el país l'hem de veure com una piràmide de capitalitats urbanes, que això també lliga amb el pes que tenen Barcelona, València i Saragossa en els diversos territoris. Llavors, dit això, com que hi ha tantes coses, ens podríem centrar en què passa amb la gent, ens podríem centrar en altres aspectes, però potser aquest pot ser més interessant i és el que volia fer aquesta visió general ràpida. Com he dit, comencen els rumors, perquè veieu com funciona. La primera reacció que veiem és molta gent fuig, ja abans, qui pot se'n va fora dels llocs que es poden ser i precisament hi ha actuacions perquè la gent no ho faci. Afecta sobretot les hordes mendigants i els monestirs que estan a prop de les també se'n van, evidentment perquè són els que estan més isolats, normalment estan fora en muralla. Aleshores, el que sempre succeeix són assalts a viles mitjanes, perquè precisament el que volen és evitar llocs grans, i és com diverses taques d'oli, perquè les companyies funcionen amb un capità amb la seva gent i, per tant, s'instal·len en diversos llocs. Per tant, com són diverses taques d'oli que, un cop instal·lats allà, van depredant tot el que hi ha al voltant i quan està depredat se'n van a un altre lloc. Això vol dir que intenten instal·lar-se en viles mitjanes que han depredat i des d'allà, fermats allà, el desembre de 1368 s'instal·len a Gramunt i el rei intenta oposar-s'hi, però el rei el que pot fer és veure-ho des de Cervera. I aleshores tot el que és al voltant de Gramunt queda esquemat. Llavors també, com havia succeït a Vilafranca del Penedès el 74, Camprodon el 89 o a Bàscara també en el 89. Es tracta de resistir-s'hi i llavors a Torroella de Fluvià van morir 40 persones i el més normal és intentar pactar i llavors perds els béns, però acordes com salvar dones i nens i com pagar, que és el que en aquesta mateixa conjuntura, això és 1389, tant a Torroella, i llavors poso Torroella perquè dic, costat mateix, Miquel de Fluvià, Jafre i Colomers, doncs pacten, en vista d'això. Sempre hi ha una exhibició de crueltat molt gran per intimidar, llavors, per exemple, Palau de Noguera està al costat de Tremp, també es deia Palau de Tremp, i llavors aquí hi ha diversos testimonis que han pogut sobreviure, no? I aquesta senyora, Maria, explicava que estava malalta al llit i que la van assaltar a la casa, el seu marit va morir, el fill se'l van emportar i ella la van tirar per les escales, la van apallissar i de tot plegat va quedar cega. Aleshores, aquestes exhibicions de crueltat es fan precisament per intimidar. Llavors sempre s'esmenta la violència precisament, sobretot el component d'humiliació amb el que són les violacions, que ho diu explícitament, com una manera d'injurien llurs mullers i filles, que diuen en cada cas. I llavors el saqueig de les tombes per tot arreu, intentant trobar
evidentment, riqueses. El cas més espectacular de la necessitat que comença a cridar Pere el Cerimoniós el 1369 de salvar les tombes reials. Perquè les tombes reals tenen un pes important en la memòria, en el discurs de la memòria real. Si aneu a Poblet, està fortificada. Fins i tot els viatgers posteriors, com Mince al final del XV, diu és estrany que és un monestir i sembla un castell. És el mateix. És a dir, hem de salvar les tombes reals. Aleshores, què robar? És molt curiós des de la nostra perspectiva que sempre s'emporten és roba. Sempre diu molta roba, que això vol dir que la roba tenia un valor important en l'època per la gent, perquè l'ha perduda, que és fàcil de robar i emportar-te-la i que té un valor també quan la venguis. Evidentment, les collites a tot arreu, que es fan servir per alimentar ells mateixos, els animals, sobretot si són cavalls. Bernardí de Cabrera va aconseguir vèncer el 1390 a una companyia a Navata i es van prendre botigues, estaven emportant, havien ja arribat ja a Navata per intentar creuar la frontera i compten que portaven 400 cavalls, havien portat 400 cavalls. Aleshores, també hi ha una preocupació, una obsessió molt gran per saquejar absolutament totes les esglésies, perquè les esglésies tenen moltes coses creuades, robes, ornaments, llibres, per tant, tot això. Aleshores, les combinacions, evidentment, són molt més fatals amb males collites, fams i epidèmies. El més greu és el de 1374, que agafa un moment de mala collita molt brutal. Això també afecta precisament a la... No hi ha blat, el blat és bàsic, perquè el pa és a la base de l'alimentació d'aquella època. Alguna vegada aquesta situació d'epidèmia ha anat bé per frenar. La primera, la de 1361, quan entren es troben que hi ha una epidèmia aquí dintre, a Catalunya, i ells mateixos frenen i se'n van per evitar-la. Per tant, a vegades ha combinat i a vegades ha ajudat en aquest sentit que se'n vagi. El més central per ells és també els segrestos, perquè llavors això permet segrestar. Això és molt important perquè a la Guerra dels 100 anys els segrestos és molt habitual, però clar, allà estan en un territori que és seu, segresten els altres i tornen al seu. Aquí, clar, hi ha una singularitat, que és aquí han entrat per depredar i tornaran a marxar. Per tant, aquí el segrest ha de ser ràpid. Aleshores, intenten ressarcir-se aviat. Aleshores, hi ha segrestos de tota la població, com a Crespià, que demanen 10.000 florins per tota la població. Després, en altres casos, Camprodon de 1374 és molt interessant perquè allò que he explicat abans, que se senten en una vila, estaven assentats a Vilafranca de Conflent. I llavors, pel pas de muntanya, que ara ja no es transita, les carreteres ens han habituat a uns camins i han evitat altres, des de Vilafranca de Conflent no és gaire difícil arribar a Camprodon i van fer aquesta travessa i van assaltar Camprodon. Tota la gent es va tancar a dalt al castell i el que van fer va ser saquejar el poble amb la gent tancada a dalt. Altres vegades, doncs, Bàscara es va rebentar la muralla i es van quedar amb els homes i dones de la vila. Ventalló també és un altre cas interessant perquè hi havia el senyor i es va quedar amb el senyor, la seva esposa, els servidors, i és un altre context també. Aleshores, ells envien missatges de que la gent que s'emporten, quan s'emporten, perquè una cosa és això, cobrar de tots els pobles. L'altra és emportar-se la gent. Com que tenen llocs on s'han assentat, t'emportes la gent, alguna, molta gent. I llavors ells envien missatges. Diu, apressen molta gent i si no els volen rescatar, els hi tallen els punys, donen-li els punys. I es fan molts turments i crueltats. Llavors van enviant això perquè la gent, la família s'ho pensi, si vol salvar la família o no. Aquella dona que he esmentat abans, la Maria, de Palau de Tremp, que la van tirar perquè estava malalta i va quedar cega i va perdre el marit i es van emportar el fill, doncs després el que va haver de fer, sent cega, demanava caritat pels pobles perquè intentava fer-se sumar 40 lliures, que és el que li havien demanat, que és moltíssim, per recuperar el fill que se li havien emportat. I en aquesta situació, com que ells tenen moltes ganes també de treure's els hostatges de sobre, una manera que hi ha aquí és el que he posat aquí dels homes de tall tendre. En aquella època es dona molta importància al jurament i l'homenatge, la gent s'ho creu. Aleshores el que fan
és quan s'emporten alguns del mateix poble i deixar-ne un que se'n torni i que torni amb els diners per alliberar-los, amb la idea que si no torna mataran els altres. I això, he posat aquest cas de Talltendre perquè van enviar un senyor, un pagès, que es deia Mitjavila, i se'n va anar a Talltendre i ell no va tornar. I, per tant, els seus companys el van matar. Aleshores, en saber això, el veguer de Cerdanya el va detenir i li van posar una elevadíssima pena econòmica de 10 florins, que és molt, però, evidentment, l'acusació no és per assassinat, perquè van ser els altres que el van matar, sinó que és per trencament de jurament. En alguns casos, sobretot si és important, quan se'n van se l'emporten, que és el que he posat aquí, que és el fill del comte d'Empúries, Pere. Que aquí hi ha una gran moguda diplomàtica, començant per la reina, que precisament era francesa, que era Violant de Bar, per intentar salvar-lo i portar-lo. En tots els casos, això implica una altra cosa. Hi ha un interessant control de l'espai, que la gent pot circular amb guiatges, o sigui, salconduits, que donen ells, perquè, clar, la gent es pot desplaçar, perquè, clar, si has d'anar a rescatar la família, has d'anar amb un salconduit per poder entrar i portar les negociacions. Per això, com Protonal 1389 ho diu, només es pot moure pel territori. Per tant, hi ha un control del territori de l'espai a partir d'aquí. Tot això porta, més ràpid, un territori molt trasbalsat, perquè, com dic, s'han instal·lat a molts altres llocs. Al final el que queda són pobles i viles totalment cremades, les esglésies i les comunitats religioses, evidentment, també. Un altre fenomen molt interessant, que és molt interessant, que és que hi ha nombrosos lladres autòctons a partir d'aquí, que es roba moltíssim per part de gent del lloc. Després, moltes vegades, quan els dolents ja han marxat, la gent, alguns quan surten de les ciutats on es refugiaven, passen a robar. I això dona molta feina al veguer, per exemple, de Cerdanya, hi ha molts testimonis d'això. I que la tropa pròpia és molt perillosa. La tropa, finalment, quan ajuda, també depreda, en aquest sentit. Això ha portat també, en aquesta circumstància, el territori està molt paralitzat i això és important perquè fa molt mal. Penseu que hi havia molt comerç pels eixos del Segre, del Llobregat i del Ter, que no circula. El mercader no circularà si estem en aquestes circumstàncies. Per tant, fa molt més mal paralitzant que no pas semblava. Per quan dic, llavors, territori paralitzant, poso el cas del bisbe de Lleida perquè el rei, precisament estem sempre en aquest context de la guerra, li diu que l'acompanyi, juntament amb Ramon Alemany de Cervelló, per negociar amb Castella, que estem en la guerra i hem de negociar la pau. I el bisbe de Lleida diu que està a Barcelona i que, com que hi ha companyies, ell no gosa anar de Barcelona a Lleida i de Lleida a Castella. Les companyies en 1374 estan al centre del país, estan per la zona de Vic. I, per tant, de Barcelona a Lleida, en teoria, s'hi podria anar pel camí que llavors era habitual, que era pel sud. Però, clar, no hi va i el rei ho accepta. I diu, bueno, per comptes del de Lleida, que vingui el de Saragossa. Per tant, hi ha una assumpció que el territori es paralitza i queda un territori molt cremat. Després del pas del Bastard de Bearn, perquè molts són bastards, el Bastard de Bearn pel Pirineu en 1374 diu només al nord d'Aragó hi ha 25 pobles cremats. Per tant, la pitja sobre el territori és molt contundent. A partir d'aquí hi ha molta por de la despoblació. Poso el cas de Vic perquè el 1388 hi ha un privilegi real per intentar recuperar la població. El del Voló, que el Voló és un lloc de pas perquè les companyies passen per allà, és molt contundent el 1392 quan diu que s'ha despoblat i que cal recuperar-ho, precisament per això. A partir d'aquí, la noció de la frontera com a zona d'especial perill, que també s'esmenta llavors aquesta visió de frontera. I llavors hi ha una interessant que també cal dir, que és que aquesta pressió real per fer muralles, per defensar, per demanar diners, per fer un exèrcit, doncs també despobla. Ho diu el 1361 a Girona, que diu, bueno, si demana tant, al final això la gent ja no pagarà se'n va. I a Berga es diu clarament que la ciutat es despobla perquè la pressió fiscal per poder mantenir les muralles és tan gran que la gent marxa. Després, tot això porta un aspecte molt important des d'una perspectiva d'enfocar la història des de la gent, que és la noció del dolor que sempre s'esmenta i que el dolor construeix la memòria i que podem parlar de la memòria del terror.
perquè les fites del temps es fan a partir dels records dolorosos que hi ha hagut al temps, que pròpiament compartits, o diríem els moments dolorosos socialment compartits, que són tres, en moments de mortaldats, de terratrèmols i les companyies. I això, hi ha exemples molt macos. El més maco de tots que puc trobar és que l'any 1399 hi ha un procés a Igualada on el sotsveguer d'Igualada ha de saber si un habitant que és a Verges Corts, que va néixer a Cabrera d'Anoia, si té 25 anys, que és l'edat que es necessita per ser procurador, que després de procurador i bueno, si té 25 anys. I aleshores fan un procés molt simpàtic perquè s'havia de saber quina edat tenia i han de cridar a tota la gent d'allà, del seu poble, de Cabrera d'Anoia i del voltant, per veure quina edat tenia. I és molt interessant perquè es veu que ningú té clar quan ha nascut algú ni controlen les dates, sinó que els moments de referència sempre són a partir d'aquestes fites. És a dir, un diu que el va veure l'any del terratrèmol, que és 1373, i tots diuen, no saben quin any va néixer, no saben ben bé quin any, però que era l'any que van venir les companyies. I que, per tant, ell sabien el dia pel sant, que això cau a l'agost, el sant del dia, i les companyies havien passat al gener, però això ja marca l'any, no? Que és la companyia de Digues Clen, que va venir per Piera, Cabrera, Igualada. I recordaven que la gent venia amb molta por i tirava la roba a dintre per intentar salvar-la mentre es mirava de tancar-se. I llavors va néixer en aquell any, no en aquell moment, sinó en aquell any. Per tant, és interessant perquè ha quedat fixat com una manera de comptar el temps. I també hi ha un altre exemple, que és que alguns dels episodis, com la Sal de Caldes de Malabrilla en 1365 o fins i tot a Girona el 1390, els sabem per una fita molt indirecta de notaris, escrivents, que a l'escriure els seus llibres ho anoten. I no és un llibre d'història ni res, sinó està escrivint una altra cosa, però ho anota. I per fer constància de que ha viscut, ell és conscient que ha viscut un episodi singular i greu. I aleshores diu, aquí a Caldes ha passat això en aquell moment. I el manual d'acords dels jurats de 1390, que escriu el notari municipal a Girona, també ho fa constar d'aquesta manera. Per tant, hi ha una percepció de viure fets singulars dels quals cal deixar constància. Per tant, hi ha una percepció popular que marca la població, hi ha una afectació molt gran i, sobretot, com he dit al començament, hi ha un retrat del país, perquè al final el model polític de funcionament del país amb les seves possibilitats i les seves impossibilitats i la fragilitat del rei, la dependència del rei respecte dels estaments i aquesta dualitat política es veu en tots els aspectes positius i negatius. Amb això crec que ja ha quedat explicat i quedo a disposició de les vostres qüestions, si n'hi ha. Molt bé, Florcel, doncs moltes gràcies. Veig que queden encara 5-6 minutets. Si algú vol aprofitar per fer alguna pregunta, ho pot fer escrivint al xat. I si no, podeu agafar el micro, Carles, pots fer si vols, i també ho podeu fer de paraula si ho preferiu d'aquesta manera. Algú segona? Sempre la primera pregunta costa. Igual ha quedat molt clar. Ho has explicat també que ha quedat claríssim. No, també aprofitem per dir-vos que nosaltres aquesta xerrada d'avui l'editem i us l'enviarem a tots els subscriptors per si algú no s'ha pogut connectar o per si vosaltres mateixos la voleu tornar a veure. Veig que J2A Jordi ha aixecat la mà. Per tant, endavant. No et sentim, estàs silenciat. Ara, hola, bona tarda. Sí, bona tarda. Sí, el meu nom és Jordi. No, el que és impossible xatejar. No ho permet. El sistema no permet escriure xat.
Em sentiu? Vaig a mirar què passa, a veure què passa. Sí, perquè en teoria, sí, posant aquí xapet, com aquesta cosa d'aquí baix hauries de poder, però és igual, fes la pregunta. Bueno, bé, la pregunta és, hi ha una similitud amb la pirateria de costa. El que passa que la pirateria de costa és molt puntual a alguna població, com per exemple a Palamós, que la van deixar totalment derruïda i sense cap habitant. Només es van poder salvar algunes dones i alguns crios. I aquí era una ratja similar a la dels musulmans, però que bé, si estaven, no venien per un dia i marxaven. Jo suposo que estaven una bona temporada i marxaven amb un bon botí. Sí, en aquest moment, també, clar, jo dic que les guerres, però també això és coetani amb la pirateria, com dius, de sal, que precisament que venia d'Argèlia i de Tunísia, sobretot del Caire d'Argèlia, de Berberia, però que afectava sobretot València i el sud de Catalunya, és a dir, afectava moltíssim Tortosa, el que és el delta de l'Ebre. I allà sí que hi havia assalts de la gent que estava precisament a les Salines, que treballava a les Salines, i gent que se l'emportaven i més lluny. Per tant, sí, era coetani amb els problemes de pirateria, però en aquest moment, insisteixo, això afectava sobretot el sud de Catalunya, la zona de l'Ebre. Sí, i una altra cosa és que també el rei no tenia tropa, perquè la tenia en el mar Mediterrani, no? Lluitant en altres fronts. El rei no tenia tropa perquè no existia l'exèrcit permanent. Aleshores, el sistema funcionava, com he dit, negociant amb alguns nobles, amb les OS municipals, que en cas greu el municipi envia unes OS, però les OS són del municipi, per tant, és gent no preparada. Per tant, el que s'intenta és el que he dit, convertir l'usatge Pinkemsnanque en un sistema fiscal, que llavors cada foc, cada família, aporta uns diners, que és això s'acorda a les Corts, i s'ha de recaptar això, i amb aquests diners es recluta un exèrcit professional. Això és lentíssim. Però el sistema és aquest, l'avançament cap a un exèrcit professional. Clar, la clau està en això. Fins que no hi ha un exèrcit professional, els estats no se sabran defensar bé a partir d'això. Per tant, venim d'un model feudal i s'acabarà amb un exèrcit professional, però en aquest moment no hi és. I per tant, aquest és el problema, i quan s'intenta fer mitjançant el Pinkemsnanque, és a dir, el Pinkemsnanque acaba sent això, una càrrega fiscal perquè amb aquests diners es pugui fer un exèrcit. Però clar, això és tan lent, mentrestant, les companyies han entrat, han depredat i han marxat. El problema no és que tingui les tropes en un altre lloc, el problema és que no hi ha manera de tenir tropes. Era el sistema. Era un problema que apareix nou i que et trobes llavors que el sistema que tens l'has d'adaptar i que costa adaptar les coses. Vull dir, això passa a vegades al llarg de la vida, que és el que he dit, quan vam venir es va haver de reunir una comissió jurídica a veure com si això s'afronta amb el Pinkemsnanque o com, perquè era totalment nou, no estava previst que vinguin aquest tipus de tropes a depredar. Per tant, no hi havia ni el sistema de frontera estava previst així, estava previst que un rei un dia es declarés una guerra i llavors hi hagués temps d'organitzar-se, però això no. Per tant, és un problema nou i l'estructura no estava preparada per aquest problema. Això passa moltes vegades a la vida, que primer el problema i després la solució. Ens passa el dia a dia. Exacte. Escolta, tenim una altra pregunta del Julià Poveda. Aixeca la mà, Julià. O potser aixecar la mà per accident. No sé, jo veig una maneta aixecada de Julià Poveda. Sí. O Joan Pons. Julià no es pronuncia. També aixeca la mà Joan Ponsa. Joan? Hola, bona tarda. Bona tarda. Endavant. Doncs quin desastre, no? Companyies de nord a sud, pirates a la costa, com és que encara va existir també? És més desastre, castellans a la frontera, revoltats a Sardenya, és una situació una mica greu. La pregunta és com es va resistir fins a 1714, no?
Sí, però cada cop pitjor, Perquè Joder. sí, el problema... Bé, és el problema del model. Aviam, té una cosa bona i una cosa... Clar, fixeu-vos que això té una altra cosa aparentment bona, que és la dualitat, perquè és el rei i la terra. Per tant, el rei intenta fer l'exèrcit pactant amb la terra. Ara, fins que això no arriba a funcionar, doncs clar, el no haver-hi un exèrcit permanent és el problema que estem veient aquí. I llavors, clar, hi ha una altra qüestió. La fiscalitat no beneficia el rei, sinó els instruments de la terra. És per pensar que l'estructura aquesta és molt diferent de la dels veïns de França o Castella i, curiosament, els que han sobreviscut són els altres. La Mercè Saura també ha aixecat la mà. Mercè o Julià, seguiu amb les mans aixecades. Hola. Julià, hola. Sí, t'essentim. Soc Julià, m'escolteu? Sí? Sí, perfecte. Hola, aviam, jo voldria preguntar al professor Flussel, havent llegit les cròniques del rei Pere III el Cerimoniós, certament no parla d'aquests episodis de violència sobre el territori. Aleshores, cal considerar potser que el rei censura, limita, filtra molta informació i aleshores l'únic que fa amb aquesta crònica reial és enaltir allò que... Julià, ara no et sentim. T'has quedat tallat. Perdoneu. Sí, ara em sentiu? Sí, la pregunta era, repeteixo, si realment el rei això ho fa amb consciència, és la seva cancelleria que ho filtra o hi ha tota una premeditació d'amagar una realitat social, militar i popular que no és la que d'alguna manera era. Rossel. No ho sentim. Rossel, no t'escoltem. No. Ara sí, s'havia anat el micròfon, que curiós. Ara sí. S'havia anat sol el micròfon, sí. Doncs dic que surt parcialment, surt de les coses bones, perquè, per exemple, això que he dit que el fill i futur rei, l'infant Joan, passa a les Corberes i va a Durban i s'emporta els dolents i els porta emmanillats a Perpinyà, això sí que surt. I a més diu que li dona una gran alegria perquè es pensava que aquest fill era molt tou i en canvi ha vist que realment sí que serveix per fer aquestes coses. Per tant, clar, aviam, el llibre del rei, el rei Pere fa un llibre, que això és molt singular, en primera persona, com havia fet Jaume I, que havia fet un llibre dels feits. Per tant, clar, la crònica, que està en primera persona, és per posar els èxits del rei. Per tant, tampoc no... Bueno, és normal que parli del que ha anat bé. Per tant, en aquest sentit, no sé si es fa dir censura, però és un dels elements per consolidar el poder reial. Clar, no parlaràs dels seus fracassos. Per tant, en tota la intenció, és una eina per consolidar el poder real, que al rei li fa molta falta consolidar el seu poder. Per tant, més que censura, el que hi ha és que, evidentment, ell parlarà del que és positiu en aquest sentit. I llavors, indirectament, sí que surten moltes coses. Surt això, surt que li sap greu que la seva filla s'hagi de casar amb l'hereu de Castella. Per tant, hi ha un capítol sobre la guerra de Castella, hi ha 4 capítols que precisament són sobre fets que acaben bé pel rei. Per tant, és el joc d'una crònica real que pròpiament, més que una crònica, és un llibre dels fets que intenta utilitzar el nom de Jaume I. Ell intenta escriure en primera persona el llibre dels seus èxits, que ell ho diu així al començament. És el llibre per destacar la corona. Per tant, té més valor literari que pas històric. No, al revés. O també, però vull dir, té valor
té valor també per veure el joc del poder, com el rei necessita aquest tipus d'escrit per consolidar el seu poder, com el rei juga a tenir una cronística pròpia. Per tant, el rei fa una sèrie de coses, com sempre tot el poder, per consolidar-se. Llavors, per exemple, els palaus, el Saló del Tinell, hi ha un moment en què vol fer que hi hagi unes escultures de tots els antecedents. Ell reivindica la dinastia, el llinatge des de Guifré el Pilós. Ell fa que tots estiguin enterrats junts a Poblet per la valor de la dinastia. Per tant, dins d'aquest joc de visualitzar el poder reial, que jugues amb les imatges, en què hi hagi estàtues dels reis, en què el panteó real existeixi, que llavors no hi havia noció de panteó real, en què els palaus siguin fastuosos i que tinguis un saló del Tinell. Dins d'això has de tenir una crònica que parli dels èxits que tu tens i de la continuïtat dinàstica. Per tant, no diu cap mentida, tot el que diu allà és veritat, ha passat tot. Ara, clar, parla bé d'ell perquè és el joc del poder. Per tant, no és un simple joc literari ni una mentida, però hem de llegir-ho d'aquesta manera, com es construeix l'ideologia real. Perquè penseu que en aquell moment el rei, el que he dit tantes vegades, és pobre. Per tant, hi ha uns nobles poderosos, hi ha unes ciutats poderoses, per tant, és un joc del poder. Per tant, dins d'això, és molt interessant veure tot això que he dit, de com es construeix el relat real i com es ven la imatge del rei. Per tant, que hi hagi uns llibres que es circulin sobre la dinastia i sobre ell mateix. Llavors, és molt important aquest joc de primera persona, que només l'ha fet Jaume I i ell. Per tant, és per construir la... El rei és conscient d'utilitzar la primera persona que es fa hereu i d'alguna manera seguidor del llinatge des del rei Jaume I, el llibre dels Fets. Sí, exactament, hi ha tota la intenció, però ell ho diu en el mateix llibre que ell llegeix a Jaume I. Ell ho diu que abans d'anar a dormir llegeix a Jaume I. Per tant, exactament, hi ha tot un joc polític. Per tant, no hem de veure com un joc literari, ni com una mentida, ni com tal, sinó com una manera de les eines per construir el discurs del sobirà, del poder real. D'acord, d'acord. Hi ha una última pregunta de la Mercè Saura, que ens demana si un cop saquejaven, tornaven a casa o vivien saquejant fins que sorgia una altra guerra oficial a la que lluitar. Bé, és difícil saber quina era la seva casa, però sí, evidentment, se'n tornaven cap a Occitània, s'assentaven i sí, vivien d'això, per tant s'anaven cap a Occitània i llavors tenien una gran mobilitat, exactament, una gran mobilitat, sobretot per la zona d'Occitània, però les companyies de debò es contractaven també pels senyors de la guerra. Llavors, per exemple, molts participaven en les guerres d'Itàlia. Per tant, has de pensar que participaven en les guerres d'Itàlia, amb els conflictes de França en l'anomenada Guerra dels 100 anys. Per tant, en aquest context, aquesta gent feia d'això el seu ofici i la seva manera de viure. Molt bé. Escolteu, veig que no hi ha cap altra pregunta. Perdoneu, sí que hi ha una pregunta més en un apartat de preguntes i respostes. D'acord, doncs jo no la veig aquí en el meu. Ja la llegeixo jo. És del Lluís Micaló i pregunta: quan s'acaben aquestes invasions i gràcies a què? Primer, hem de posar cap a 1410, cap a l'època del compromís de Casp. Primer, perquè canvia el context de França. França entrarà en una situació de guerra civil a partir de 1407. Per tant, el canvi a la zona del nord, amb la guerra civil francesa, porta un nou escenari. I aquí també llavors això avança cap a una altra. Per tant, el canvi al nord fa que a l'entrar en el segle XV estem ja en un altre context. Molt bé, doncs escolteu, hem de deixar aquí. Només agrair-li molt al Flosel que ens hagi fet un tas d'aquest tema tan apassionant. Dir-vos també, Flosel, que properament l'editorial Pagès publicarà en català el llibre de totes aquestes invasions desconegudes. No sé si ja hi ha data i títol del llibre. Bé, sí, el llibre l'estan acabant de llegir, des de poc que jo pensava, però sí que jo crec que després de l'estiu ja estarà disponible. Molt bé. És que el Flosel fa llibres de 1.000 pàgines
Llavors, els Sí. Sapiens ho resumim en 10 pàgines. Exacte. Fem aquest tas de tota aquesta. Sí, l'editorial també es queixa que diu que va molt a poc, perquè, clar, perquè ells ho volen fer bé, volen corregir-ho tot, i volen llegir el corrector, i diu, clar, és que corregir 1.100 pàgines, doncs, clar, ens compliques la vida. Molt bé, doncs escolteu, pels qui vulgueu saber-ne més, estigueu atents a la publicació del llibre de pagès. Moltíssimes gràcies, Procel, i moltes gràcies a tots per connectar-vos en aquesta xerrada. Bon Molt vespre. bé, gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu-siau. Adéu. bé. Adéu.